No cal el micro, però diuen que l'hem de fer servir perquè es gravi el de Llonsis. Jo el deixaré una mica lluny perquè fa com una mica de nosa. A veure, jo soc l'Aran, com dic, vinc de la cooperativa L'Agresta, d'aquí de Santa Coloma de Queralt, que una de les seves branques té una fleca i té una branca de dinamització de projectes del territori rural. Una de les iniciatives en les que estan implicats l'Aresta des de fa uns anys és el que és Einateca Agroecològica. Us faig 5 cèntims del que és, perquè ja que ho hem muntat em deixeu fer una mica de bombo i després ens posem en matèria. La idea d'avui, de fet, jo no soc expert en logística, ni en distribució, ni en comercialització. La meva idea és fer un bolcat d'idees que posarem aquí damunt perquè després l'interessant és que al debat sorgeixin coses. No sé massa, no soc de la zona, no us conec, no sé qui és productor, qui es dedica a comercialitzar, qui ve del consum. Per tant, això sí que és, quan comencem la taula estaria bé que ho anem veient i anem veient cap on orientem. Einateca Agroecològica és un... Hòstia, això serà una mica complicat. És un projecte que neix de la iniciativa de 3 entitats arran de terra, que també es dedica a la dinamització territorial, Aresta i Pam a Pam, que està dintre la xarxa d'Economia Social i Solidària de Catalunya, que té una branca que intenta, diguéssim, visualitzar projectes que segueixen uns criteris emmarcats dintre d'aquesta economia social. A partir d'una sèrie d'informes que van sortir, sobretot arran de la pandèmia, és a dir, la pandèmia va ser una mena de catarsi dintre del sector agroalimentari petit, del petit sector agroalimentari, van rebentar moltes cadenes comercials, alhora es van generar tot d'iniciatives molt interessants d'intercooperació espontània entre projectes que estaven comercialitzant castelles i de cop agafaven producte d'altres productores de la zona que feien formatges o que feien altres coses i que se'ls havien tancat els canals. Va ser molt interessant i va generar unes dinàmiques molt curioses. A partir d'aquí es van començar a fer un treball i va sortir com que era interessant reforçar el paper d'aquestes xarxes alimentàries locals com a eines de reforç d'aquest sector de la petita producció. I va néixer Einateca. Des del seu origen, que de fet és 2020, Einateca ha fet... Això no sé com ho farem, Einateca ha anat treballant en diverses línies encarades per una banda, el que és que les xarxes interactuïn, intercooperin, es coneguin i hi hagi estratègies de suport mutu. És molt important per nosaltres el que és la trobada anual de xarxes, que alguns dels que estan aquí hi eren, que es fa anualment, però igualment es va fent al llarg de l'any moltes reunions, no, moltes no, alguna reunió de treball amb la gent de les xarxes per intentar tirar endavant estratègies, idees, el que sigui. Hem anat fent aquests últims anys, un element central és que Einateca té una pàgina web, que a més ara està renovada des de fa un any, que recull, penso que recursos bastant interessants. Per exemple, té per mi bastant valor el que és el mapeig de diferents elements. Un, les pròpies xarxes, on podem trobar xarxes alimentàries, però alhora hem volcat el mapa que té Pam a Pam, en el que va entrevistant diferents projectes agroalimentaris que tenen uns criteris que s'accepten dintre de l'economia social i solidària o l'agroecologia, és a dir, petita producció local, i estan tots mapejats. S'ha fusionat amb una web que té molta circulació i que es visita molt, que és la d'Obradors Compartits, és a dir, aquí el mapa d'Obradors Compartits de Catalunya està integrat, i també tot el que és temes de consum, és a dir, cooperatives de consum, botigues que es tenen algun d'allònsis. Alhora que hi ha una sèrie de recursos. Us animo molt a visitar-la, la pàgina. Ara hem obert un canal de Telegram, de moment poc actiu, però que espero que serveixi per també dinamitzar. Ja directament només pel que fa al tema que ens ocupa avui, des d'una de les línies bàsiques de treball que sempre ha sigut el tema de la distribució, sobretot. La comercialització sempre havíem pensat que era un tema de xarxa i no hi havíem entrat, fins fa poc. Des d'aquesta iniciativa ja fa diversos anys, l'any 21, vam començar a treballar amb la idea d'entendre què passava amb les rutes de distribució. És a dir, sí que es percebia que el tema que el transport, la distribució,
amb la petita producció era ineficient, es feien molts quilòmetres, es movien moltes furgonetes buides. I llavors es va fer una prova que era, es van posar uns seguidors de GPS en una sèrie de furgonetes seleccionades i es van anar seguint i veient què feien. I això va permetre identificar rutes i punts de parada per trobar, és a dir, on hi havia concentració de trànsit, quines eren les rutes que coincidien i intentar crear un mapa de distribució. I d'això va sortir una proposta de possibles nodes que podien servir com a punts d'intercanvi, d'acumulació per fer última milla, etc. Temes de logística. A partir d'aquí també hem fet unes iniciatives més ja de caire més comercial. S'ha creat un catàleg online de productores, que de fet va néixer per intercanvi entre productores, no va néixer amb la idea de comercialitzar, però mica en mica ha anat agafant aquest caire. Hem fet aquest últim any una campanya comercial per entendre una mica com comercialitzar l'àrea metropolitana de Barcelona, una sèrie de coses. Això és Einateca, hem anat fent moltes coses. Hi ha iniciatives que no van en aquesta línia de distribució o comercialització, però com que això se'n va de la jornada, acabem aquí. Comencem a parlar del que és una mica el tema. Els reptes de la comercialització i la distribució. Això també són uns dibuixets d'una campanya que va fer Einateca per intentar visualitzar justament una mica això. És a dir, aquí més o menys jo crec que podria acabar aquí aquest apartat perquè més o menys això ho resumeix tot. És a dir, quan algú està produint i li sona el mòbil demanant l'última comanda mentre està enfornant una cosa i alhora està rebent no sé què i a més té una família darrere i a més, és a dir, la comercialització i la distribució en molts petits projectes ens cau com una llosa més en una activitat que ja de per si és prou complexa. És a dir, no és la voluntat de la persona que està produint dedicar-se a això, sinó que és un element que li cau com una cosa més. Un tema que aquí, diu, què porten aquestes furgonetes? Diu, sobretot aire, és a dir, el tema de la complexitat de fer una logística eficient. És a dir, les petites produccions que són de distribució fan un munt de viatges, un munt de quilòmetres que moltes vegades és per portar un paquetet així de petit a 35 quilòmetres. És aquí al costat, 35 quilòmetres. Doncs n'he fet 70 per una venda que valia 6 euros. Vull dir, per tant, hi ha molta ineficiència en el tema logístic. Aquí serà un tema interessant, vull dir, aquí guai que hi sigui la diligència, que estan treballant en com solucionar justament aquesta problemàtica. I després un altre element, que ja ara en parlarem una mica més, però la gent està cada cop més acomodada i acostumada a que el consum sigui senzill, barat, còmode, i per tant, quan una petita producció, la part logística, de distribució, de comercialització, intenta valorar, és a dir, per tant, intenta repercutir en el preu, és a dir, quan intentes cobrar el transport et diuen, ai, el transport no va amb el preu. No, el transport no va en el preu. A veure, hi anirà segur, una altra cosa que te'l posi dintre del preu o no, però hem d'entendre que aquests serveis valen. Una mica arran d'això em feia aquesta pregunta, per què volem comercialitzar les petites produccions? No sé, això és un esquema d'explotacions agràries a Catalunya, l'evolució del 89 al 2013, aquesta és del 62 al 2009, i podem veure com l'evolució, no podem veure-ho així, com en totes les zones de Catalunya, algunes més, algunes menys, o en Catalunya en general, hi ha un decreixement constant i permanent de projectes productius. A més greu, és a dir, aquest gràfic em sembla molt interessant perquè els projectes productius, que és això, han fet un descens brutal en relativament pocs anys, és a dir, són uns 35 anys, això en temps econòmic és molt poc, en teoria. Però, en canvi, si mireu les explotacions, que és aquest color verd més fosc, és a dir, la gent que treballa, vull dir, al final, no ha baixat tant, és a dir, per tant, estem parlant que s'està concentrant la producció amb menys explotacions, s'estan fent explotacions més grans, i per tant els projectes petits estan plegant. És molt difícil ser petit. I per tant, per què volem comercialitzar? Perquè quan veiem els marges que hi ha entre el que jo cobro i el que cobra el client final, diu, aquest el vull jo, aquest marge. No vull que se'l quedi la cadena, és a dir, jo faig un tomàquet,
l'estic venent a 1 i l'estan venent a 5. Per tant, home, d'aquests 5, home, tots no, partirem una mica, però una part d'aquest me'l vull quedar. I aquí estem posant producte fresc. Si aquí hi afegim la transformació, hi afegim altres elements, diguéssim que d'alguna manera les petites produccions arribem a la conclusió de dir o faig parts del procés que em porten al client final o no em dona la viabilitat del projecte. I acaba sent una mica així. El model de jo vaig, descarrego el meu producte primari i amb això sobrevisc, està en crisi. O ets molt gran i pots viure amb marges molt petitets per quilo o no vius. I ja està, no té més. Sí, més o menys? No és un monòleg, vull dir, aquí, si voleu dir alguna cosa, som prou poca gent com perquè sigui dominable i quan digui una bestiesa, aquí hi ha molta gent que en sap molt més que jo del que estic dient, quan digui alguna animalada em corregiu. Per tant, què passa? Dius, anem a comercialitzar nosaltres. On compra la gent? Vull dir, nosaltres, quan comencem a plantejar des dels petits projectes a comercialitzar, ens imaginem això. Però la gent compra aquí. I per tant, si mirem les dades, no he tingut temps ni voluntat de buscar dades de fons i he repiquetejat de gent que ha recollit dades, però al final coincideixen. Des del CCPAE cada X temps fan un baròmetre d'alimentació ecològica a Catalunya i fan una estadística de consum de productes alimentaris. I llavors on compra la gent? Al supermercat, el 75% de la gent compra al supermercat. Això no suma 100, això és de cada persona que fa. Que no comprin al supermercat només hi ha un 25% de gent, perquè ens entenguem. Tota la resta algun dia hi va, algun dia hi anem, sí o no? El mercat, Déu-n'hi-do, a la botiga especialitzada, Déu-n'hi-do, però aquests 22 i aquests 25 segurament són els mateixos, no ens enganyem, vull dir, no és que sumen 40. És a dir, vol dir que hi ha una quarta part de la població que se'n va a comprar a petit comerç. Si mirem en globals, aquí diu el mateix. Això està també extret d'un estudi que van fer la cooperativa El Pa Sencer i arriben a les mateixes conclusions. El 50% va a supermercats, un 13% a hipermercats, discounts, no sé ben bé què és un discount, però entenc que també va per l'estil. Per tant, estem dient que la majoria de la població compra a grans superfícies. Deixem-ho aquí. Nosaltres volem vendre i resulta que quan li pregunten a la gent en què es fixa a l'hora de comprar un aliment, això també està extret del baròmetre de l'agricultura ecològica, però és igual, és a dir, està preguntat en general, a públic general, no és de gent que menja, que compra ecològic. I diuen coses com temporada, temes de salut, el preu sempre surt, el preu sempre és important, vull dir, aquest no ens el traiem. Que estiguin respectuosos amb el medi ambient, que siguin propers. Per tant, aquí els petits productors hem guanyat. Vull dir, amb això som molt bons. Què passa? Aconseguir això requereix una militància, requereix buscar el producte, requereix anar-lo a trobar. No és tan senzill com aquesta lineal de supermercat que hem ensenyat. És a dir, no té tanta facilitat. I el que ens adonem és que la nostra bateria es va gastant i passem de productes que nosaltres són els que volem, però a mesura que anem apretats per la vida, estem estressats, no tenim temps, ens costen, acabem cedint i acabem... És més fàcil anar al bon preu. És català el bon preu, per tant, cap problema. I ja venen eco. Però, si ets petit productor, no pots distribuir el bon preu. Per tant, perdem aquesta clientela que amb tota la bona voluntat del món no es pot permetre l'energia que requereix buscar a la petita producció. Cosetes. Parlem de comunicar. Com comuniquem llavors que nosaltres tenim uns aliments... Vull dir, nosaltres fem un tipus de producció que no és aquesta. Vull dir, això tot és eco. Tot això està certificat. Plàstics, embalatges, quilòmetres... En canvi, nosaltres diem, no, nosaltres juguem una altra lliga. Tenim aquests valors, però són uns valors que els vols tothom. Tothom els vol.
i tenen molts diners per comunicar. Llavors, qui diu que aquest puré és natural? Aquesta maionesa és casera. Aquestes alúvies és de la recepta tradicional. El caldo casero, natilles caseres o cuajada casera, i hi ha un pa que és rústic. Sí? Nosaltres diem, no, però que nosaltres ho tenim i ho podem acreditar. Com ho podem acreditar? Mira, hi ha un munt de segells. Això sí, has de fer una inspecció, has de fer una paperassa, has de fer no sé què, has de pagar. I llavors podràs tenir un segellet que per molts consumidors probablement no saben què vol dir. Bueno, alguns segells triomfen més que altres. L'ecològic està demostrat que el coneix bastanta gent, les DOs, algunes també. De fet, dintre d'un sector com és el consum ecològic, en aquest cas sí que és gent que consumeix productes ecològics, se'ls pregunta què valoren més, si l'ecològic o el local, i posen com el local com a prioritari, que també seria una cosa a favor nostre, diguéssim. Per tant, el valor de lo local té interès, i per això, per exemple, sí que hi ha una sèrie de segells que tenen un valor comercial que cal tenir en compte, els segells d'origen. De fet, els que produïm oli sabem que fer oli ecològic té menys valor en molts mercats que fer un oli de DO. És a dir, que per tant sí que hi ha alguns segells que tenen valor comercial. Amb el món del vi, aquí esteu al Penedès, sabreu que sí, que també el valor de la DO té un valor comercial. Ser d'una DO o no, Vale. Bueno, aquí ja m'ho passo, aquí eren coses... Bé, jo no vull entretenir, fora. I això, de fet, era una mica esquema. Com que aquesta presentació suposo que us la passaran, bé, ens ho saltarem. Anem a un altre tema. Què més ens preocupa? Quin és un altre repte? Aquest és el repte. I aquí no m'entretindré, jo deixaré per la taula bastant, però que és el tema del maldecap de la logística. El maldecap de la logística ens passa el mateix que sempre. Vull dir, nosaltres estem aquí. I això és molt... Aquests són gent eficient que està guanyant-s'hi la vida. No estem parlant de sistemes... És a dir, hi ha coses molt precàries i molt pitjors, però estem aquí. Això és una gent que produeix fruita i verdura i distribueix. Ho fan prou bé, Aquesta gent s'està guanyant la vida. Per què? Ja veurem. És un exemple que sortirà després. I això és un exemple d'última milla d'una empresa de cicle logística que simplement fa el repartiment a l'última milla. Per tant, no són exemples arcaics de coses que no funcionen, són exemples de coses que més o menys estan anant bé. Però estem a aquesta lliga. I hi ha altres que estan a aquesta. Per tant, nosaltres no podem pretendre competir amb això. Vull dir, no ho sé, Joel, muntareu això? És la pregunta, vull dir, m'explico? Per tant, hem de saber on som. D'aquí a aquí hi ha tot un laberint d'opcions, de possibilitats, de matisos, Per tant, la logística, un mundazo. Ja ho dic que no m'hi entretendré gaire, simplement torno al mapa que us he ensenyat abans que vam produir des d'Einateca per veure la complexitat que tenia, el seguiment no recordo quan eren, 6-8 furgonetes, de 6-8 projectes van generar tot aquest mapa. Aquí li he robat a la gent de la diligència un esquema perquè em sembla molt interessant per veure tot el que passa amb una entrega. És a dir, una entrega no és jo vinc, dono un paquet i s'arriba, sinó que hi ha tot un procés i aquesta gent, no sé si sou una mica de Llonsis, però compartiu la informació, per tant l'he posat aquí, és a dir, no ho sé, però està guai perquè es veu l'esquema de com funciona. I després un altre tema comentava la ciclologística d'última milla, projectes que hi ha a l'àrea metropolitana i algunes zones urbanes d'intentar arribar a el que és les botigues, els magatzems finals de cooperatives de consum. A les llars, de moment, s'intenta que no. Amb sistemes, diguéssim, ambientalment respectuosos, com serien bicicletes. Tenen tot un estudi també, han estat fent un estudi perquè siguin viables i al final la conclusió és he d'anar amb la bicicleta plena, a cada punt he de poder repartir diversos paquets, etc. Per tant, que hi ha tota una complexitat que ja està. No m'hi poso més. Intentem acabar ràpid. Anem a models d'enxarxament comercial o distribució conjunta, des de models infinits que hi ha.
Això és infinit. És infinit. Què estem parlant? És a dir, anem a parlar d'aquesta part, hi ha la producció, el consum, doncs anem a veure el que passa aquí dintre. A mi el que passa que, diguéssim, que tots aquests models que presenten alternatives basades en l'enxarxament normalment ens costa imaginar això així. És a dir, intentem imaginar-nos-ho més així. És a dir, que hi ha com un solapament entre els diferents, diguéssim, baules de la cadena, d'aquesta cadena. Les cadenes poden ser molt llargues, que hi hagi molts intermediaris, molt curtes. Aquesta és la classe de P3 de distribució, no cal. Circuits curts, teòricament, són els que ens permetran absorbir més part d'aquest marge comercial, logístic, entre producció i distribució. Això no sempre és així, però pot ser. Hi ha un circuit que és curtíssim. Les grans empreses, les empreses de grans superfícies, les grans Mercadones i altres, normalment el que fan són circuits molt curts. Van a una zona, compren tota la producció, la porten als seus magatzems logístics i la reparteixen a les seves botigues. Això és molt curt, quasi podrien tenir el segell de venda de proximitat de la Generalitat. Què passa? Que com que tenen la capacitat del monopoli de compra sobre una regió, fixen preu. Per tant, tot i ser un circuit molt curt, és molt desequilibrat. Per tant, no és tant només la mida del circuit, sinó que tots els actors de la cadena no tinguin el poder de monopolitzar aquesta cadena, sigui perquè hi hagi prou diferència de venedors, d'intermediaris o de compradors, com perquè ningú pugui acaparar. Circuits curts, no hi pago, això és un esquema, ja el tindreu, de 1.000 opcions de circuits curts teoritzats 2010, que nosaltres hem afegit alguns perquè no existien en aquell moment. Us faig ara una cosa ràpida de diferents modalitats que s'han creat per intentar apropar consum amb producció, des d'elements pràcticament d'autoproducció, com serien horts comunitaris, famílies que el que han decidit és el que anem a fer és produir-nos nosaltres i gestionem una finca de forma compartida. Això seria dubte que hi hagi una acció comercial aquí. Cooperatives de productores i consumidores, és a dir, que sí que hi ha una part de les persones que estan implicades que es dediquen a la producció i unes que es dediquen al consum, però és un sol projecte. També seria dubtós que aquí hi hagi una acció comercial. Sistemes d'apadrinament, és a dir, això està funcionant en alguns sectors, sobretot ramaders, que és tan bonic allò de tinc un xaiet, que és per mi, després costa que es mengi les costelles, però bueno, és igual, no es pot tenir tot. Però en el món del vi, per exemple, també s'havia fet, és a dir, hi ha algunes finques que fan apadrinant ceps, vull dir, és una manera. Estàs comprant prèviament el d'allò. Sistema clàssic de venda directa, això no té més, perquè veieu que, i no estic dient res, no hi ha res nou, tot això ja existeix. Diguem que potser la primera cosa que va començar a portar diferències i que ha perdurat fins ara i que realment té un pes en el sistema comercial són les cooperatives de consum. Les cooperatives de consum sí que van néixer, és un esquema molt senzill, les productores serveixen a la cooperativa, aquesta cooperativa, Carme, si dic alguna bestiesa, corregeix-me, tenen una sèrie de persones que estan associades a aquesta cooperativa i per tant consumeixen, i moltes d'elles, això sí que és una cosa que ha anat passant amb els anys, a més agrupen producte per poder comercialitzar fora del que és la pròpia cooperativa. Més o menys aquest esquema. I aquest esquema tan senzill, ara ens explicaran que no és tan senzill, sinó que és molt més complex i que a més va agafant variants i que hi ha actualment, a més a Catalunya n'hi ha, tu sabràs quantes n'hi ha, no ho sé, jo ja m'he perdut, però és igual. Hi ha un munt de cooperatives de consum, a més s'està donant una situació que moltes de petites cooperatives estan començant a intercooperar per fer compres compartides, per mancomunar serveis, etc., per ser més eficients, per aconseguir. Per tant, que és un model que realment està bastant en ebullició i que és interessant
ens expliquin una mica, sobretot la relació amb, que és la part que ens interessa més en aquesta jornada, parlant d'aquesta relació d'aquí, és a dir, com es dona. Un altre sector que a més des de la petita producció fa molts anys que es reivindica la compra pública, la compra per escoles, hospitals, perquè seria un element bàsic i primordial per fer una empenta a la petita producció. Hi ha alguns exemples de menjadors normalment vinculats a l'alimentació ecològica, això s'ha de dir, és a dir, normalment aquestes iniciatives de captació del control del menjador de les escoles ve vinculat al pas a l'alimentació ecològica. No sempre és així, hi ha casos que no, i han generat algunes iniciatives interessants. Van aparèixer diverses que eren les pròpies associacions de mares i pares que intentaven gestionar el menjador i que, per tant, des d'aquí s'intentava fer directament la compra de producte i tot. Clar, això és utòpic, però això implica una AMPA absolutament militant i molt implicada. Això és no professionalitzat i, per tant, depèn que el grup que està allà movent-ho tingui l'energia, la força i les ganes de fer-ho. Mica en mica això fan una altra forma, que és que apareixen les entitats gestores, és a dir, que els menjadors escolars d'alguna manera traspassen aquesta feina a una entitat que es professionalitza al respecte i que és la que fa aquest vincle entre la producció i el menjador escolar. Aquest seria el model que ara, per exemple, està funcionant en diverses escoles de Catalunya. Un model interessant, ara retornarem. I després hi ha un model que, diguéssim que ja té algun segle de vida, que és que tot de projectes de producció s'agrupen, sigui per transformar o no, o que generen catàlegs compartits, que unifiquen comandes i que fan distribució conjunta per arribar al consum. Això és el model que feien les cooperatives agràries. Que fan les cooperatives agràries. Què passa? Que les cooperatives, tot aquest model té un factor social i humà molt bèstia i requereix que la base es cregui que la seva viabilitat està aquí, que s'impliqui amb el que passa aquí. La tendència de la nostra societat, no sé si perquè ens hem acomodat o perquè les cooperatives neixen normalment en situacions de crisi, és a dir, la filoxera va ser la gran incentivadora de cooperatives. Diguéssim que hi ha hagut en moltes cooperatives agràries aquesta vinculació de lo que és la base productiva amb la seva gestió s'ha anat com desmembrant, és a dir, ja m'ho solucionaran a la cooperativa. I alhora vol dir que tampoc s'està fiscalitzant el que fa la gent de la cooperativa, amb la qual cosa tampoc reben pressió. Llavors, això ha generat dinàmiques que moltes cooperatives les han com adormit, però allà estan, allà estan. I actualment s'ha de dir que hi ha alguns projectes que estan sortint des de cooperatives agràries que són molt interessants i val la pena. Ara parlàvem de, jo què sé, com s'ha reinventat la cooperativa d'Artés, que és una cooperativa sense productors, és a dir, sense productors, vull dir que li falta, no té productors aquí acollit, i com s'ha reinventat i intentat aprofitar tota la vida d'aquella cooperativa per donar serveis al poble, és molt interessant. I ja no parlem del que s'està fent des de la comarca del Priorat amb les cooperatives de Falset-Marçà, no sé, no me'n recordo la llista de quines, són 6 o 7, que estan fent un projecte brutal de cooperació entre elles i, a més, parlant amb el gerent de Falset, que és la cooperativa més gran, va dir una frase que per mi em sembla que és reveladora, és a dir, les grans haurem de fer-nos una mica més petites perquè les petites puguin viure, és a dir, el qual a mi em sembla que això és antisistema del tot, és a dir, jo és la frase més antisistema que he sentit en una xerrada en temes de comercialització, d'economia, és a dir, com han entès que perquè la xarxa cooperativa d'aquella comarca sobrevisqui necessiten les grans cedir perquè les petites tinguin una mida suficient com per ser viables. Com estan intentant, veurem si se'n surten, porten un parell d'anys crec treballant,
si se'n surten, estan treballant per habitatge cooperatiu, estan intentant fer comunitats energètiques per abastir a la població, han obert un espai test, estan fent una obra. És a dir, tot això és la intercooperació. Per tant, el model cooperatiu clàssic és vigent. Però és que, a més, aquest model actualment s'ha reinventat. I, de fet, aquí tenim un exemple del model de productors que s'ajunten per comercialitzar amb una marca conjunta i per agrupar-se per sobreviure. Vosaltres encara no sou cooperativa, no? Ja us heu constituït? Sí, no sabia si... Perdó, fallo meu. És veritat, sou vosaltres. Per tant, és una cooperativa. Sou agrària? Vale, no us heu fet serveis. És veritat, és veritat. Bueno, rural és una agrària nova, rara, sí, és una cosa rara, però és agrària, al final és una agrària. Per tant, segueixen existint projectes que ho fan. Això vam anar a visitar l'altre dia a la Dotzena, que s'han agrupat productors d'ous ecològics i han fet una cooperativa agrària. Vull dir, al final el model existeix. Però és igual, també hi ha cooperatives de tres projectes que s'han associat, etc. Ja està, no em vull allargar més, això era un esquema bàsic de com funcionen algunes cooperatives, aquest és el cas de Bràfim, que ja no existeix, però en aquest cas ha fet el pas a una cooperativa de segon grau per ajuntar-se amb altres cooperatives, no té més. Això és l'esquema com funcionen els menjadors escolars que gestiona Ecomenja. Això està desactualitzat, haurà saltat alguna escola, n'haurà aparegut alguna altra, els productors també. Això és una foto de fa 4 o 5 anys, vull dir que és vella, però l'esquema és vàlid. És a dir, com hi ha tot de productors, hi ha una distribuïdora, que és Ecocentral, que gestiona el que és el moviment de la mercaderia i tot, que recull i distribueix, i després hi ha una gestora, que és la que s'encarrega de detectar les necessitats de cada un d'aquests menjadors, fer les comandes que toca a la distribuïdora, que s'ocupa d'aconseguir el producte, i ells fan els menús, porten els menjadors. Per tant, hi ha una entitat, són dues empreses que porten això i que donen servei a tot el sistema. Un model d'agrupació de projectes productius és el que es va crear a la xarxeta, això també té uns quants anys, que era, com a nivell català, la producció hortícola, agrupava per zones i creava un transport que servia per l'intercanvi de productes entre aquestes 4 zones. Amb la qual cosa, quan a una zona, i això a Horta és molt evident, la zona del Maresme comença a produir a unes dates, mentre que la zona del Bages produeix molt més tard. Per tant, probablement, si tu tens cistelles al Bages, t'interessa la teva cistella des de març a juny. És a dir, tens tota una època que no tens res. Això et permetia abastir-te de gent de la pròpia xarxa. Evidentment, podries trucar a un distribuïdor i aconseguir producte ecològic o el que sigui, però és una manera d'autoabastir-nos. Alhora, això que ha generat que molts d'aquests petits projectes tenien els seus sistemes de comercialització i distribució, que han fet que tenen producte d'altres zones d'horta, però alhora que han aprofitat per afegir productes que se surten de l'horta i generar una cistella més àmplia, per tant, generar una sortida comercial a productes que se surten de la pròpia xarxa. És a dir, ha reforçat la part del fresc i ha permès afegir altre tipus de producte. I ja per acabar, això és un exemple d'una associació entre consumidores i productores, que és Mengem Osona, que ara estava en procés de transformació en cooperativa, no sé, aquí m'he confós amb vosaltres, perdona, són aquests que estan en procés de transformació en cooperativa, que el que feia és que aprofitaven diversos productes que permetien fer una cistella de la compra completa per abastir a unes consumidores, però alhora aquesta botiga permetia que accedís a un públic general que no estava associat. Això es feia sense negar que cada una de les productores tenia els seus canals per la seva banda, amb la qual cosa, diguéssim que simplement és com aconseguir tenir un punt físic i tenir una clientela fixa i obrir la possibilitat d'accedir a un públic general.
Què tenim ara mateix en marxa en temes comercials a Catalunya? No sé, me n'he deixat 1.000, Ara mirareu i començareu a dir, t'has deixat, no sé què. Ho dic perquè no estem a un desert d'iniciatives, més aviat. És a dir, si mirem aquí podem veure, la diligència és temes de distribució, Ecocentral no sé descriure-ho, també és logística, però alhora també fa distribució, Terra Pagesa, al final vindran a fer la presentació. Han intentat crear un marketplace que vagi també una mica que vendi directe producte des de la terra. Xarxa Pagesa, una agrupació de productors d'horta. Això és una distribuïdora en la que els productors estan a dintre. Això ve de les cooperatives de consum, supermercats cooperatius, agrupacions. És a dir, tenim ara mateix un mare magma d'iniciatives interessants. Ho dic perquè potser hi ha moltes... Tenim masses vegades la temptació de dir anem a fer una nova. Vull dir que potser ja n'hi ha. I de fet hi ha uns quants que han decidit que també en volen fer més. Que sí? Vull dir que ens hem posat aquí i actualment també s'està gestant, com aquí hi ha la Gatera també, que ja existeix com a obrador compartit, però engegueu la part més comercial. Això també des de la Brustada també estem fent una mica una cosa semblant. Hi ha un projectot aquí al mig que és Singulars de Xarcolant, que anirem sentint parlar, no sé si el coneixeu o no, però és un projecte bastant bèstia que d'alguna manera sortirà, o des de Ponent, tot el que era la DB ecològica de Ponent, ha generat una nova marca i estan treballant també per entrar en el món comercial. Per tant, com veieu, això és Catalunya, tenim un mapa d'iniciatives bastant interessant, segurament en falten, però potser moltes d'aquestes necessiten ser reforçades. Vull dir que, per tant, la gràcia, per això hem titulat la jornada des de l'enxarxament, que aquí probablement l'interessant és que tothom busqui vincles, maneres de col·laborar per fer projectes prou viables com perquè no es perdin ni es dilueixin, com ha passat amb molts al llarg de la iniciativa agroecològica. I ja està, ja m'he enrotllat bastant més del que volia i per tant passarem a la taula, d'acord? Vinga. A veure, veniu a la taula o com ho vols fer això? Sí, si cas, jo cediré bastant al micro. Si voleu venir, Jordi, Josep, Carme, Joel? Ara m'ha desaparegut? Sí. Vale. Bueno, aquí ara ens asseurem. Jo no sé parlar assegut, però... Esperarem el Joel, sí, si cas aguanteu això. A veure, si cas, de moment us presento, no sé si coneixeu aquí, tenim el Josep, que ve de la Vall del Lord, a prop del Solsonès, que tenen un projecte bastant interessant perquè si el Solsonès se'l coneix per alguna cosa no és per la seva producció hortofrutícola, és a dir, més aviat el relacionem amb temes de forestal o ramaderia i en canvi han engegat un projecte molt interessant com a partir de la col·laboració entre diferents projectes productius de poma, han creat una marca, comercialitzen, aquesta marca es coneix i s'ha consolidat i el que és més important, les seves pomes es consumeixen, que era suposo l'objectiu. La Carme és, no sé què és del Brot, és a dir, és l'esperit del Brot, una cooperativa de consum, la cooperativa ecològica més antiga de Catalunya, d'Espanya, perdó, ja no em corregeixis, d'Espanya, amb més de 40 anys, que per tant, a més que el Brot té una trajectòria i és interessant com treballen, a més hi ha una visió de com ha anat evolucionant tot que crec que és molt interessant que compartim. El Jordi, de la Gatera, un projecte, diguéssim, més recent que el Brot, que han aconseguit una cosa bastant complexa, que és engegar un obrador compartit aquí al Penedès i que ara ens explicarà, suposo, una mica quina és la vostra idea de tirar endavant també obrir la part de comercialització i distribució. I el Joel, que ve de la diligència, que és un projecte que agrupa, de fet, productors i productores per fer-se la seva distribució, en el fons, però ells porten aquesta part. Ara ens explicaràs una mica com ho feu. El plantejament és que ho expliqueu
un darrere l'altre el vostre projecte i després lo interessant seria que sou vosaltres els que heu de plantejar els vostres dubtes, inquietuds, el que sigui. Us sembla bé? Vos mateix. Moltes gràcies. Doncs sí, som cooperativa des de fa molts anys. No som del Solsonès, som de totes les comarques de muntanya, de terres de més de 700 metres d'alçada. Estem a 5 comarques diferents. A Solsonès, Berguedà, Cerdanya, Pallars Sobirà i Alta Ribagorça. Amb això ja us dic que imagineu que els socis cooperativistes estan a 250 quilòmetres de distància, o sigui, els entrebancs que genera això. I bé, per entendre una mica la nostra història, estic molt d'acord amb la teva ponència, està molt bé, faria algun matís, però ho has fet molt bé. En el nostre cas s'ajustaria poc, el model és molt clar que estàvem, però s'ajustaria poc a la filosofia de la teva xerrada i us ho explico per què. Nosaltres ens constituïm no per produir pomes. Jo tinc 60 anys, la cooperativa fa 13 anys que existeix, o sigui que ja era maduret. La majoria dels meus socis són de la meva quinta i ens constituïm no per l'interès en la producció agrària, malgrat que soc enginyer agrònom, sinó per la situació econòmica de la muntanya. O sigui, des dels últims 40 anys, la situació de tot el Pirineu i de les terres rurals és d'absoluta decadència. I en el cas del Pirineu, abocat absolutament a un sol sector, que és el sector, diuen turístic. En el nostre cas, Sant Llorenç de Morunys tampoc és un sector turístic, és un sector urbanístic. El que hem fet, ens hem dedicat, és a construir segones residències. Això comporta un munt de problemes. Un de molt obvi, en llocs on el sòl fèrtil és molt escàs, és que s'ha construït en les millors parcel·les agrícoles. Perquè en les més planes, les més quadrades, més fàcils d'urbanitzar. Eren les millors per produir, s'hi han fet cases que no s'utilitzen, ja ho sabeu. Una altra cosa és que per això i per la conjuntura global, pel pensament dominant i perquè vivim en una societat molt rica, doncs hem deixat de fer coses, hem perdut la creativitat. Ens hem convertit en societats incapaces. No sabem fer res. Hem perdut el coneixement /enteniment. I un altre problema molt greu és que en tot aquest procés hem perdut la identitat. O sigui, la gent que viu a Sant Llorenç és exactament igual, vol les mateixes coses que la gent que viu al poble del costat, que la que viu a la Cerdanya o al no sé on. Perquè el pensament dominant, la voluntat del que domina d'una societat urbana, s'ho ha menjat tot. Llavors, Biolort neix amb la idea, segurament quixotesca, de revertir aquesta situació. I per tant el que vol és que passin coses en el territori. Què vol dir això? Allò que deies tu de l'eficiència, nosaltres no en fem cas de l'eficiència. Volem que les coses passin allà. I tenim una màxima que diu, el que puguem fer, ho farem nosaltres. I nosaltres ho podem fer tot menys menjar-nos a les pomes. Les pomes les hem de portar allà on hi ha gent per menjar-se-les. Perquè si no, què hauríem fet? Ens hauríem dedicat a produir pomes, les hauríem agafat, les hauríem portat a una central fruitera, que estan absolutament més preparats que nosaltres per confeccionar, per distribuir, per conservar, etc. Nosaltres hem renunciat a això, que té un cost econòmic, i ho fem nosaltres, ho fem tot nosaltres. Aquest és el plantejament, el context, us he situat. Què fem nosaltres? Quin ha sigut el nostre èxit? Per què sobrevivim? Per què estem aquí? Per què fem un producte diferencial? La nostra poma és diferent a totes les pomes que existeixen. És molt millor que qualsevol altra poma amb sabor. No perquè nosaltres siguem més llestos, nosaltres som mal pagesos. Nosaltres vam començar això des de la ignorància més supina. O sigui, no és que m'estigui penjant medalles. La poma bona la fa la muntanya. I nosaltres som els que cultivem més alts d'Europa. Cultivem entre 800 i 1.400 metres.
Per tant, el nostre producte, aquell que vol un producte de qualitat, ho sap molt bé que la nostra és la millor poma. I això ha fet que nosaltres existim. No ens ha costat comercialitzar, perquè ha sigut la gent, fins a un cert punt, ara ho explico, perquè ha sigut la gent que ens va buscar a nosaltres. Quan nosaltres hem començat teníem dos problemes molt grans. Un és que no sabíem de fruticultura i l'altre és que no teníem ni idea de com comercialitzar. I vam constituir dos societats. Una és una ADB, una agrupació de defensa vegetal, que és la que ens dona assessorament, la part tècnica, sense aquesta no hauríem arribat enlloc. I l'altra, que encara és més greu, encara és més necessària, és la cooperativa, Biolort. Biolort l'únic que fa és agafar les pomes del soci, confeccionar-les i portar-les a vendre. I amb els beneficis els reparteix entre els socis. Us deia que fins a punt de producció no ens ha costat d'aconseguir clients, perquè han sigut els clients que ens han vingut a buscar a nosaltres. Us explico el que ens ha passat, per exemple, amb Bonpreu, que és molt exemplificant. Hi ha un moment que Bonpreu, perquè ens ve a buscar, diu, hòstia, ens heu de vendre pomes. Nosaltres teníem tota la producció venuda, perquè llavors no fèiem moltes pomes, estic parlant de fa 8 o 9 anys. I nosaltres li vam dir, escolta'm, podem parlar del que vulguis, però hi ha dues coses que no podem canviar. Una és el preu, l'altra és la presència. O sigui, nosaltres no podem fer pomes aquestes encerades que vosaltres teniu als lineals i els nostres preus són els nostres preus. El nostre cost de producció és molt alt i no podem baixar preus. I ho van acceptar. Vam començar a treballar. Fa 9 anys que treballem. Jo només puc parlar bé de Bonpreu, però jo crec que ens va sonar la flauta. Va ser una cosa que va passar una vegada. Pels petits productors és impossible entrar en una gran superfície, perquè tot el seu sistema logístic, uns programes de facturació que a més canviants, que cada dia et posen condicions noves, per un productor petit, som una associació de productors però som molt petits, és un enrenou. I continuem sent perquè, jo què sé, ens hem anat adaptant i perquè diguem que fan els ulls grossos amb nosaltres. El primer dia que nosaltres vam portar pomes, entren els nostres palets al magatzem i el dia següent em truquen des de qualitat, comencen a passar fotos de les pomes i em diuen que allò no té qualitat per estar a bon preu. Agafo el truco al cap de compres, que és amb el que havíem fet tots els tractes, i dic, escolta'm, o lligues els gossos o jo no torno a baixar. Així de clar, i van lligar els gossos. O sigui, volen que hi siguem, per res més. Només vull dir que hi som allà, a vegades les coses passen, però és molt difícil treballar amb aquesta gent. I és molt difícil que els petits productors o les petites associacions de productores puguin treballar amb aquesta gent. Si no treballes amb aquesta gent, amb qui treballes? Ara us explicaré com ha evolucionat el mercat. Et falta una gràfica aquí. Quan nosaltres vam començar, de seguit vam anar a totes les botigues especialitzades. Les grans superfícies no tenien lineal ecològic. Estem parlant de fa 13 anys, no de fa 150. 13 anys, no hi havia lineals ecològics a les grans superfícies. Per tant, tot l'ecològic es venia a botigues. Nosaltres vam arribar a tenir 180 botigues que de manera recurrent ens compraven. Cada setmana, cada 15 dies, petites comandes de 50 a 100 quilos de pomes. Què ha passat? Quina és la situació avui en dia? Totes les grans superfícies, crec que totes menys l'Ametller, tenen lineal ecològic. Què ha passat? De les 180 botigues en queden 90. No perquè no ens comprin, sinó perquè no hi són, han tancat. És una realitat. Per tant, què vol dir? Que qualsevol projecte que comenci s'ha de plantejar vendre una gran superfície. I ha de tenir una dimensió per vendre una gran superfície. Si no, fracassarà. Nosaltres hi som i no sé quant temps durarem, hi som, però potser perquè venim d'un temps pretèrit. I no sé, potser que passi la paraula, no? Bé, doncs, continuant, ara potser me'n vaig a l'altre extrem. Jo vinc de Reus, del Baix Camp,
i sí que, com diu l'Aran, vam ser la primera cooperativa de consum, no agrària, sinó cooperativa de consum agroecològic, i sempre diem el mateix, això ja fa 47 anys, perquè era natural, o sigui, de quin lloc havia de sortir allò, doncs d'una ciutat mitjana com és Reus, o era llavors i encara s'està mantenint, perquè estàvem enmig de les nuclears i tot el complex petroquímic de Tarragona. I en aquells anys finals dels 70, que ja hi havia tota aquesta conscienciació de tot el que era la contaminació i tot el que ens venia a sobre, hi ha coses que no les pots acabar de controlar i vam dir, doncs, potser que hauríem de mirar d'intentar posar el nostre granet de sorra, intentar canviar el món i que les coses facin una mica ben fetes, és mirant què portem a casa per tal de vestir-nos, bàsicament l'alimentació. I així va començar el brot en aquell moment, buscant pagesia propera, que aleshores encara anava a vendre directament al mercat central, llavors a Reus només n'hi havia un, ara ja n'hi ha dos, fa molts anys i es van mantenint d'aquella manera, igual que el petit comerç, que esperem que ja estigui als uns mínims i que no desapareixi més, perquè és una altra alternativa a les grans superfícies, i llavors aquella pagesia en què se li preguntava com encara fer les coses d'una forma tradicional i sense afegir-hi fitosanitaris ni productes químics ni d'augment de producció, doncs se van començar a vestir aquella dotzena de socis inicials, que encara no era cooperativa, evidentment era un grup que va començar amb tot això, i a poc ja es feia això, una cistella setmanal, la cistella cada vegada volia ser més grossa i afegint-hi se va arribar fins a anar a les Alpujarres a buscar mels i trobat amb altres grups de consum en sintonia a Sevilla i a Madrid que ja començaven també a sorgir de forma natural, això eren principis dels 80, i sí, des del 87, perquè clar, no hi havia referents de cooperativa de consum amb aquestes especificitats i tot això, doncs des del 87 som cooperativa, la grandària en quant a socis sempre som més o menys, som 120, 130 màxim, no tots consumeixen, que això, perquè hi ha alguna excedència, però per aquestes coses ja se'n parlaran. Però vull dir, cooperativa de consum, que vam decidir des d'un bon moment tenir una botiga oberta a tothom, no solament a les persones associades, perquè la raó social del brot, que només té una pàgina i mitja, és realment això, és a dir, tenim un dret a alimentar-nos de les coses properes, ben fetes, amb una tradició que són les que realment alimenten les persones, les terres, el món rural, el territori. Reus està orientada, diguéssim, potser molt més cap al sud, en quant a abastiment de sud, vull dir, és una ciutat típica que t'has de vestir dels pobles del voltant i també del Priorat i la Ribera i la Conca, o sigui, tenim unes comarques properes, naturals, perquè no és que Tarragona faci una barrera, però hi ha aquestes coses, és a dir, la gent va comprar i s'abastir i sempre venien les coses com més del sud-oest, no? I així estem. Actualment, després de tots aquests anys, com ha dit l'Aran, anant adaptant-te a tot, a les agressions químiques, a les de projectes, de macroprojectes, de la indústria que continua estant allí, d'altres que sabem que som un territori molt castigat, allà entenem que estem molt més castigats que altres zones de Catalunya, però que amb tot aquest temps la nostra feina ha estat, evidentment, obrir la botiga cada dia perquè tothom tingui dret a aquest tipus d'alimentació, bàsicament, a banda que hi ha producte de neteja i 4 coses que necessites per la llar, vam arribar a tenir sabates, roba, llibres, poquetes, però tot això, amb l'arribada de l'internet i altres coses, això ja ho vam descartar, obrir la botiga cada dia i mantenint viva tota la pagesia, ramaderia i tot el que tenim com més proper possible i, evidentment, establint aliances amb tots els altres. Evidentment, també això amb sincronia i sense deixar d'estar coordinades amb altres cooperatives de consum que van sortir darrere i altres grups de consum, que també hi ha, o sigui, un grup de consum no té per què ser una cooperativa, però nosaltres creiem que el model de cooperativa, si s'hi pot arribar a la llarga, és molt beneficiós i dona com, bueno, és igual, és el que deia l'Aran, és com una militància i una sèrie de valors que vols posar en valor a la societat i que vegi la gent quan entra i surt. Estem
dins de la Federació de Cooperatives de Consum, el que s'anomena la sectorial de cooperatives agroecològiques, clar, des de Sant Feliu de Guíxols, la Manduca, passant pel Rebost de Girona, o sigui, estem amb aliances i sempre mantenint aquesta relació mensual o bimensual o quan toqui, des de fa molt de temps, les lluites pel territori, és a dir, aquesta part no hi entro, és que és natural que tot això, o sigui, a banda de la botiga, hem d'estar presents per continuar donant vida a tota aquella pagesia que tenim propera. I, clar, ara us podria dir que tenim com una trentena de pagesia i alguna ramadera directa que ens porta les coses directes o a vegades les anem a buscar. Clar, tot això és una logística de tot amb una botiga molt petita que té gairebé 100 metres quadrats, això sí, tenim un parell de càmeres justetes, però vull dir que en aquests 100 metres quadrats realment estem donant molta vida i que volem és que continuï. I un problema endèmic, aquell laberint que ha posat l'Aran en una de les diapositives, és a dir, potser fa 30 anys que amb la DB, gent del camp que es va constituir també de forma agroecològica, o sigui, ja vam fer allà al mateix local del Brot 2 o 3 reunions de com ho fem, i amb la xarxeta, que encara hi ha membres, com ho fem per optimitzar tots aquests transports i aquestes necessitats que tenim d'entregar comandes, aprofitar, recollir-ne una altra i que això sigui el més viable i rendible possible, que finalment tot això sabem, això ho sabem les consumidores, que això ho hem d'acabar pagant nosaltres. És que totes som consumidores, però el que hem de tenir clar és que tot aquest cost l'hem d'assumir les consumidores. No hem de buscar cap ajut ni cap no sé què d'una gran superfície que es veu que això no... Doncs sí, tot això ho hem d'anar assumint nosaltres, però sabent que el que portem a casa té un valor indiscutible i que no... del que també periòdicament hem d'anar recordant a les nostres sòcies i la gent que diem no militants, però la gent que estem acostumades a aquest tipus de consum, que realment no ens despisti aquest sistema tan agressiu que ens vol cooptar i que ja s'ha fet seus un munt dels nostres valors, els productes ecològics ja han arribat als lineals, què en té d'ecològic? Bé, doncs ja ho anirem veient, però ho deixo aquí, em sembla que no m'he deixat gairebé res i ja continuarem perquè necessitem obradors, necessitem logístiques de transport i també dir-vos que a Reus també tenim un sistema de bicicleta que incorpora gent amb persones amb risc d'exclusió social, que també nosaltres l'utilitzem, sempre l'acaba pagant el client o la clienta, doncs en bicicleta, en transport, d'una cistella, i a vegades l'hem fet nosaltres mateixos, perquè tenim una cosa, per no encarir el preu, que és el servei cooperatiu. Hores que fas com a soci de la cooperativa, com a mínim 2 al mes, les pots fer quan vulguis, sense cobrar ni amb diners ni amb espècies, és a dir, intentant que el producte no sigui elitista perquè ha de ser un preu raonable i normal. I gràcies per tot el rotllo que us he fet. Molt bé. Molt bé. Anem créixer potser coneixeu més aquí perquè som d'aquí al Penedès, però anem créixer una mica perquè canvia com veus les coses d'aquest món de distribució. I aquí al Penedès hi ha també bastants grups, hi ha la Bresca d'aquí a Vilafranca, hi ha el Puniol, el de l'Arbós, el de Vilobí, el de Fontvil, de Massala. Llavors també sí que és veritat que és un percentatge de gent militant, però diferent consum. Llavors, des de la Gatera l'únic que anem fer va ser veure aquesta necessitat de produir, formar i crear una obertura de productors, i el que sí tenim és aquesta vocació de nous projectes alimentaris, i en aquests 2 anys han passat 96 persones que tenien alimentari. La majoria d'elles no han acabat tirant endavant perquè no era viable o altres solucions i potser no han treballat amb nosaltres, però tenim aquesta vocació i és quasi un servei públic. Vull dir, igual que es paga la sanitat i l'exèrcit i la policia, no veig per què l'alimentació no hauria de ser un servei públic. Una petita part d'això. Hi ha un tema que
Si bé els productors primaris tenen aquesta necessitat de col·locar producte, en realitat no la tenim, aquesta necessitat de consumir producte. O sigui, tenim una necessitat limitada, però clar, el volum és el que distorsiona les coses. L'eficiència, quan parlem d'eficiència, realment el que fem com a grup de consum és l'antieficiència, o el que fem és l'antieficiència, perquè fem unes partides petitíssimes, a vegades fem 25 pots de cunyat, i això és l'antieficiència. Llavors, és difícil de lligar les dues coses. Després, quan parlem de logística, segur que parlem d'eficiència. No sé com es casen aquests dos mons, em costa de veure-ho. Vinga, aviam si ens ho explica, Joan. No crec que ho sàpiga explicar. Ostres, clar, ara em costa explicar la dirigència perquè hi ha com moltes coses aquí com sobre la taula. Primer és que jo vinc de Girona, la dirigència neix a Girona. Llavors volia fer un apunt, avui que estic més al sud i parlàveu de territoris destruïts, doncs segurament la dirigència sigui una espècie d'exercici de responsabilitat d'algunes persones que vivim a Girona aprofitar el nostre privilegi, perquè sí que hi ha un factor de privilegi, crec, significatiu a Girona. Llavors, d'alguna manera, això potser ens ha ajudat a tenir forces davant aquest projecte, com respondre a una necessitat que anava apareixent sistemàtica i eternament. Necessitem resoldre la logística, necessitem resoldre la distribució i necessitem fer una cosa que ens permeti un salt d'escala. I llavors, des d'aquí, ens vam ajuntar un grup de 5 productores intrèpides per pensar que alguna cosa així era possible. Algunes persones que ens hi van vincular, de l'entorn de Ran de Terra, de l'Ateneu Cooperatiu Terres Gironines, vam començar a definir el projecte. L'agència neix al 2000, finals del 22 es constitueix i neix inicialment com una xarxa, o sigui, neix amb la idea de fer una xarxa de punts de recollida a comarques de Girona per tal que les productores puguin tenir punts de contacte per els seus productors. Ja ho veieu, es va connectant i desconnectant, que és una mica inquietant. Llavors, naixem aterrant aquesta idea, de seguida la dirigència, veureu, ara ho explicaré molt de pressa, però ha patit alguns salts quàntics en aquest poc temps d'història que té i d'alguna manera hem anat trobant que ens han permès arribar fins avui. Llavors, en aquest primer moment hi havia aquesta idea, de fet, lligat a un soci estratègic que teníem com a projecte, que era un projecte que treballava des de la inserció, que tenia magatzems a comarques de Girona, que generava una sèrie d'oportunitats a una quinzena de poblacions. I bé, això es va acabar el dia que aquesta línia d'activitat d'aquesta empresa d'inserció es va haver de tancar i vam haver de reinventar el projecte i ens vam reorientar. Vam fer aquest pilot amb 5 productores, amb una furgoneta i vam establir el primer, que ja llavors era el segon magatzem de la història de la dirigència, a la seu mateixa d'una d'aquestes productores. Des d'aquell moment la dirigència comença a oferir rutes de distribució a les seves sòcies. La dirigència és una cooperativa de serveis. La idea és molt bàsica. Tu, productora que treballes en circuits curts, necessites una manera de fer arribar el producte als teus consumidors. Consumidors, això són establiments. I fer-ho sola et limita molt perquè per fer-ho sola ho has de fer per rutes i una ruta, si va cap aquí, no va cap allà. Llavors, el que passa és que tu satures una ruta i això et dona uns punts d'equilibri que no són viables. Llavors tu t'eternitzes en aquesta etapa i el que estem veient és que hi ha un munt de projectes que tenen un producte boníssim, que tenen fins i tot bona activitat comercial, però certament tenen limitacions amb la distribució que els dificulta explorar nous mercats i arribar a nous clients potencials. Llavors, amb aquesta idea, superem aquesta primera etapa d'un projecte pilot que no era viable econòmicament en cap cas i veure en l'obertura de rutes, en aquest cas primer al Maresme, una oportunitat per fer un projecte. Productores de Girona que ja reparteixen a Girona però que no tenien manera d'arribar al Maresme. Llavors, això comença a generar un interès, després del Maresme anem a Barcelona. Després de Barcelona tenim una crescuda de sòcies, després d'aquesta crescuda de sòcies agafem la segona furgoneta, repensem totes les rutes i les reagrupem d'una manera en què doni un sistema mitjanament raonable.
desenvolupem un software propi que ens permeti vehicular tota aquesta informació que estem movent amb aquesta llavors quinzena de productes. I tot aquest camí el que ens va portar va ser aconseguir, ho explico en el punt en el que estem ara mateix la Dirigència és una cooperativa que té una vintena, la setmana que ve serem 23 sòcies, de productes alimentaris diversos, de pagesia, d'elaboradores, ecològics, no ecològics, sempre amb una idea agroecològica, en sentit ampli, és a dir, petites i mitjanes productores i elaboradores que creuen que gestionar de manera conjunta, és a dir, mancomunar el transport, és una opció que ens dona eficiència i sobretot que ens dona una oportunitat de professionalitzar una àrea que les iniciatives no estan podent professionalitzar. Llavors això és com un desllorigador que les que posem també com a visió a la Dirigència creiem que és una eina. La Dirigència per mi és dues coses bàsiques. La primera és una matriu que posa en contacte tots aquests projectes, i això és molt important que hi sigui, perquè és una limitació molt important. És a dir, les pomes de Vialort se'n van a Soms Vianda, a Castellfollit de la Roca, i Soms Vianda és sòcia de la Dirigència, i la Dirigència passa per allà, agafa aquestes pomes i les apropa a una productora que està fent cistelles, que les fica a les seves cistelles. I això ho fa dins d'una ruta que té viabilitzada perquè fa 25 entregues al llarg de tota aquesta ruta. Aquesta i una Catalunya central amb 3 furgonetes refrigerades, els dos magatzems equipats amb una càmera, i a la pràctica les productores el que fan és, a través d'aquest software que tenim, introdueixen les seves comandes dins de la nostra zona de distribució. A cada zona hi anem a uns dies determinats, de manera que tu, si vols vendre al Baix Empordà, has de fer la comanda abans de dimecres a les 2 del migdia, has d'haver entrat la teva comanda, fer-la arribar al magatzem, o si ho tenim acordat, te la recollim per la teva finca, i la Dirigència s'ocupa de fer aquesta feina de distribuir-la. Això ens important ara mateix està movent de l'ordre de 1.200 comandes, és a dir, entreguem 1.200 comandes al mes, en tota aquesta zona de distribució. Hi ha hagut moltes dificultats, us podeu imaginar, en aquest camí, i ara mateix, i amb això ja callo, estem arribant com a imaginar la consolidació almenys del que hem construït. Això vol dir tenir més o menys afiançada aquesta estructura, pensar en poder-la estar enllà i, per què no, potser pensar després de consolidar-la o per acabar-la de Catalunya, podria ser una opció que fos factible per la Dirigència, perquè al final, tal com la cooperativa de serveis està, diguem-ho així, obligada per se a donar serveis a les seves sòcies. Si entressin a les sòcies amb aquestes necessitats, doncs la cooperativa hauria de maniobrar per intentar aconseguir-ho fer possible. A veure si aquest és més estable, ho mirem. De fet, a la meva xerrada no ho ha fet. Jo crec que té molt a veure amb el d'apropar-se o allunyar-se, però veig que aquest té com més... Fer una cosa... Aquest fa pinta que té més estabilitat, sí que intentem aguantar-lo, tot i que si us allunyeu i us apropeu sí que es talla. Vull dir que intenteu mantenir la distància estàndard. Ara obriríem torn de preguntes. Aquí l'òptim seria si el públic tingués ganes de dir alguna cosa, si no jo tinc moltes coses per preguntar. Voleu dir alguna cosa per aquí? Teniu alguna qüestió per aquí? No? Sí? Tot és costós, no? Totes aquestes iniciatives han estat costoses. Primer estic a l'executiu des del darrer congrés i soc responsable d'agricultura ecològica i urbanisme i paisatge i política territorial. Però la política territorial no toca avui, toca l'agricultura ecològica. I aquestes iniciatives són molt costoses, de petit format. Veiem que després dels anys costa de créixer, que és el model que
econòmicament, si no creixes és que malament, no? I tot ha de ser d'escala i hem d'obrir botigues i més centres comercials i més grans i més d'allò i eliminar els petits que no serveixen de res, o es va cap a aquest model més industrialitzat. I entremig d'això hi ha uns missatges, tothom fa missatges del camp a la taula, de la proximitat, ara ens enreden amb la producció agrària sostenible, que tenim unes batalles internes que Déu-n'hi-do, i aviam si aquest missatge més real, més autèntic, pot perviure en aquest futur immediat o quedarà diluït o assimilat per aquestes empreses, perquè clar, ja ho faig jo, per comptes que hi hagi una mica de competència, veniu aquí i hi ha iniciatives d'aquestes que s'han mort soles. La llet fresca que les màquines estaven al Carrefour, dels vaquers que venien directament, em sembla que en queda una o dues i para de comptar. Allò havia de ser una revolució per vendre la llet i es van posar les màquines, es van cuidar per part de les grans indústries, de la gran distribució, i aquí s'ha acabat. I llavors els missatges que diu Casa Ametller no té lineal d'ecològic, però si fem una enquesta al públic diran quina és la cadena més ecològica de totes les que hi ha a Casa Ametller. I segur, segur. I bueno, doncs això, com ho veieu, immediatament el futur de l'agroecologia com a alternativa al sistema capitalista. Home, algú teniu a dir, crec. Tu et conec menys, però els altres ho sé segur. Mira com... Ostres, és una gran pregunta, Penso que una mica ho he respost. Jo crec que el món agroecològic s'ha de plantejar quina dimensió vol tenir. Si vols tenir dimensió, hauràs d'anar a parar a la gran superfície, no tens res més a fer. Si vols renunciar a la dimensió i mantenir a uns costos i a una manera d'actuar controlada, pots viure. Us explicaré com és la nostra cartera de clients. El primer client és Bon Preu. L'any passat vam estar al 50% de facturació. Això què vol dir? Que quan canviïn el cap de compres de Bon Preu i digui que ja no ens compra, estem morts. El nostre segon client som nosaltres mateixos que anem a vendre mercat. Imagineu, No hi ha cap més client que vengui més que nosaltres mateixos. Vivim a Sant Llorenç de Morunys, fem un mercat setmanal a Barcelona. O sigui, aquest mercat és més important que qualsevol altre client. En aquest mercat hi ha algunes fires que fem. Si l'agroecologia vol mantenir aquest sector, els mercats encara funcionen, mercats ambulants, això encara funciona, pot sobreviure. Però si vol pujar un esglaó més, es veurà abocada a les grans superfícies. No tindrà remei. I una altra cosa, quan parlem d'agroecologia, i jo soc un ferm defensor, però com ho diem amb aquesta aura idíl·lica, us he de dir quina és l'amenaça més gran que té Biolor. Biolor, l'amenaça més gran, és la falta de sentiment cooperativista. Som llatins, som absolutament egoistes, som absolutament individualistes. Quin és el nostre model? El nostre model és Sud Tirol. Sud Tirol és una zona que està al nord d'Itàlia, és la zona més rica d'Europa, més del 51% del seu PIB és agricultura. No pots viure fora de les cooperatives. Les cooperatives són potentíssimes. Però, què passa? Primer, que porten molts anys, però segon, que són alemanys. O sigui, allà hi ha gent que no sap parlar italià. Què vull dir? Caps quadrats. Funcionen mentalment amb unes estructures diferents a les nostres. Aquí costa molt de fer cooperativisme, costa molt, i ho veig amb els meus socis. Quan s'enfada un soci diu plego, no diu com millorem, diu plego, me'n vaig. I ens ha passat,
És la meva manera de veure-ho, no és molt afalagadora, però és la meva manera de veure-ho. I amb això que acabes de dir, realment, com a societat, o com a pobles, o com a allà on visquem, volem mantenir aquesta... Podem acabar salvant els mobles, els pocs que ens queden, perquè ja no n'hi ha tants de metres quadrats que es facin les coses mitjanament ben fetes i repercutint en la salut general de tot, des de les formigues fins a qui hi hagi. O sigui, realment, vull dir que potser la pregunta de si volem... Ja fa molt temps que es parla d'un canvi d'escala per arribar a... Clar, perquè el sistema despista, te fa anar lineal, te fa córrer, te fa anar cap aquí, cap allà. Però doncs, precisament, i ara potser amb tot el tancament i el confinament que vam patir amb lo de la Covid, la societat va respondre per poc temps, però va anar buscant alguna cosa que sabia d'entrada que li aniria bé. O sigui, malfiava de tot allò que pogués trobar a les grans superfícies. Que va durar poc, que perdem les coses, però jo recordo estar 4 o 5 mesos a la botiga del Brot, amb unes cues a fora, i entre tots, el que ha dit l'Arana abans, o sigui, totes les productores, qui té això, passeu-me, a més va ser just el canvi de abans de la primavera, o sigui que s'està acabant el bròquil i tot l'hivern i començava encara no... O sigui, que realment allò, ajudeu-me, i tothom s'hi va abocar, aquest cooperativisme que tant fa falta, en aquell moment va sortir. Però ens n'oblidem, o sigui, ens despistem, però realment el que ens preocupa, almenys a nosaltres, és que cada metre quadrat guanyat amb un saber fer a la terra, és que guanyem ja per no nosaltres, per totes les generacions que vinguin després. No ens podem permetre perdre un pam de terra més. I altres coses sempre t'acudirien, però si hi ha algunes preguntes més... De totes maneres, aquesta xerrada està en el marc una mica del tema del relleu agrari, que aquest és una altra història. Vull dir, realment això va molt lligat amb les futures generacions i amb els joves que vulguin viure d'això, i aquí hi ha molts altres problemes d'accés a la terra o de ganes de treballar o de formació o de mil històries. Però jo crec que una mica el missatge és que si hi ha nova gent que es vol incorporar en aquest món, solucions n'hi ha, solucions, i l'enxarxament és una solució bàsica. Jo crec que és imprescindible. Després, si la gent és prou espavilada i poden individualitzar i fer-se la seva i crear un segon cas ametller, doncs mira, escolta, cada qual que foti que vulgui, però jo crec que l'important és que quan comencis trobis aquests canals i siguin, i jo crec que això ja és una mica... si ho busques, vaja. Jo potser en aquest pla més, diguem-ho així, general, jo crec que hem de poder diferenciar bé les coses, és a dir, crec que pensant com a país hem tingut una confusió forta, diguéssim, pensant-nos que amb l'impuls podem revertir les dinàmiques de les grans superfícies. Impulsant les coses petites no es pot revertir una dinàmica d'una gran superfície. Llavors, però crec que hem de ser curosos en el sentit de dir necessitem aquest impuls, però necessitem una altra part sense la qual no podrem fer això. I aquesta és la part, jo tinc molt clar, és la part política, és la part que un dia ens ha de posar al mateix... O sigui, es fa una mica estrany dir això en aquest país, però potser ens acabarem trobant al mateix costat del carrer el comerç, la pagesia i la gent que té algun vincle amb la vida al territori, etc., per exercir coses que per mi no són impossibles, com avui hi ha moratòries de pisos turístics, segurament això és una cosa que em semblava absurda i impossible fa 4 dies. Doncs per què no pot haver-hi una moratòria de llicències de supermercats? Per què no pot... Oi que els estancs estan... Oi que no pot haver-hi 2 estancs de costat? Doncs per què hi pot haver 3 supermercats que fan una lluita fratricida de preus fins a ensorrar-se entre ells? Perquè hem de permetre aquestes dinàmiques de monopoli encobertes en repartiments, diguéssim, del mercat que es fan. Llavors, per mi, és molt important que col·lectivament
lliguem aquestes dues coses, no? És a dir, d'una banda, des de baix, poder fer aquest pas endavant per professionalitzar-los, jo sí que crec en un salt d'escala en el sentit de que no podem, o sigui, hem de tenir alguna capacitat de vestir a la població, hem de tenir modes de producció suficients per donar resposta alimentària i no només resposta simulada o resposta com una espècie de reducte resilient del que podria ser el món, sinó que crec que hem d'anar endavant amb això i això vol dir que hem de renunciar a coses i hem de ser potser més industrials del que a priori ens semblaria, perquè moure's sempre implica com aquests passos, però crec que a l'altre costat hem de trobar algunes mesures. Jo sempre que tinc una tarima aprofito per dir-les perquè per mi són prou clares. No obrir més supermercats. Hi ha una mesura que per mi seria estrella, que és que els supermercats no poguessin vendre producte fresc. O sigui, tires aquesta pedra al llac i llavors a veure on van les onades. I ara, quan es faci això, doncs hi ha d'haver unes estructures suficientment fortes per poder aguantar aquesta batzegada i per poder aprofitar aquest impuls. Llavors hi ha d'haver una part pública, es parla d'agricultura pública, hi ha d'haver una infraestructura mínima que no la podem proveir una minoria descapitalitzada, sinó que hi ha d'haver una part d'infraestructura, però ostres, sí, s'han de lluitar, en els propers anys han de passar aquestes mesures, perquè si no efectivament l'embut és únic. Però insisteixo en que hem de poder fer les dues coses, no ens hem de sentir imbècils per estar fent una cosa petita en un repte molt gran, sinó que crec que ho hem d'entendre com un baluard, perquè jo no estic d'acord i crec que som un racó de món on altra cosa no, però resistir a organitzar-nos en sabem una estona. N'hem passat moltes, diguem, i crec que a dia d'avui som en un espai justament molt fructífer organitzativament, molt resilient i amb una capacitat de resistir considerable. I crec que tenim una història prou rica, com altres territoris potser no tenen tant, malgrat se'ls hi posa de vegades aquesta capacitat. Alguna cosa per allà? No? No us animeu? A veure, no sé com anem d'hora, anem més o menys bé, m'he deixat el mòbil al cotxe, per tant no tinc rellotge. Jo sí que us pregunto coses, si no llencis. De fet, m'havia apuntat preguntes per tothom. Hi ha una general, per què cooperativa? Que a més m'agrada perquè m'he sortit del debat, és a dir, jo sí que crec que hi ha certs temes que no sé si tenen a veure amb el caràcter nostre o tenen a veure amb la societat individualitzada i que ens estan inculcant de l'individualisme portat al màxim extrem. No sé d'on ve, però sí que és cert que el cooperativisme costa, vull dir, no és una cosa senzilla, però aquí hi ha projectes que heu triat aquesta forma, aquesta genèrica. Després, alguns dubtes que m'han quedat com pendents de les coses que heu anat comentant una mica. En el cas de Biolord no m'ha quedat prou clar com solucioneu la logística, és a dir, és una pregunta molt pragmàtica, molt senzilla, és a dir, com solucioneu de fer arribar el producte als diferents llocs. El que fa el brot, jo sí que ho sé una mica, però és igual, ho plantejo perquè, és a dir, quins criteris utilitzeu a l'hora de... És a dir, has comentat com que treballeu amb una sèrie de productores de l'entorn i tal, és a dir, una mica quins criteris utilitzeu i com us hi relacioneu, és a dir, quin tipus de relació genereu. Jo ja sé la resposta, però crec que és interessant que ho comparteixis perquè està guai. Amb la gatera m'agradaria que ampliessis una mica la part de com voleu utilitzar la comercialització com a impuls de la producció. És a dir, jo entenc, com a mi per lo que t'he sentit dir altres vegades ho veieu molt com, és a dir, l'objectiu és potenciar la producció, doncs com aquesta comercialització pot anar per aquí. I en el cas de la diligència, una pregunta així lletja per putejar, és a dir, què oferiu vosaltres que no ofereix Nacex? Vull dir, és a dir, per què us he de triar allò com a productor d'ametlla? Per què he de triar la diligència? És a dir, la general, per què cooperativisme, i després cadascú us engego alguna. Us sembla bé? Si cas fem la tornada cap allà que hem anat tota l'estona així. Començo jo? Sí, intenteu ser breus. Ho faig breu. Hòstia, clar, per què cooperativa? Per moltes coses,
I començo per una que potser no es parla prou, i és que abans que parlava com del que som aquest país, d'aquí segurament, m'imagino perquè li ha interessat a alguna gent, ens hem dedicat a explicar molt la ruïna de les cooperatives i ens hem dedicat molt poc a explicar què els ha passat a les empreses de capital en aquest país. Jo no sé si hi ha alguna empresa no familiar que hagi aguantat un segle a Catalunya. Jo crec que és una qüestió interessant com de posar sobre la taula. És a dir, quina empresa no familiar ha durat 40 anys, 50 anys? Com han pogut mantenir un rumb i un sentit i s'han pogut mantenir fidel al seu propòsit? Com ha garantit una empresa que no sigui una cooperativa que tingui una finalitat social sostinguda en el temps? És que no, crec que no ha passat. Sí, crec que molt clarament no ha passat i que quan ha entrat un altre capital, quan les condicions del mercat han canviat, l'empresa simplement s'ha redirigit, ha canviat tan alegrement de sector d'activitat, s'ha anat a moure en el nínxol de mercat on hi havia més marge de benefici i fins aquí la pel·lícula. I això explica l'evolució d'alguna manera de les empreses, però aquesta capacitat de mantenir un sentit fundacional i d'alguna manera obligar-te a seguir posant això al centre cada dia, a banda d'un detallet que és la democràcia, que potser és una qüestió que tractem massa a la lleugera, i posar democràcia a l'economia en un context capitalista em sembla quanto menos necessari. Això i diria moltes coses perquè ara mateix per a nosaltres això és com molt... Ostres, doncs sí, és molt important, no? I... no sé... Per què hauries d'anar amb la diligència en lloc d'amb Nacex? Primer, si vols fer servir la diligència com pots fer servir Nacex, de fer 2 enviaments ocasionals i tal, segueix amb Nacex, no vinguis a la diligència. I això és una consideració que també intentem com transmetre, no? És dir, igual com la cooperativa té la vocació de prestar serveis a les sòcies, les sòcies també han d'estar responsables amb què estan oferint a la cooperativa. Si tu vens a portar els mateixos paquets que li portes a Nacex, ara estic fent hipotètica, puntuals, erràtics, vull dir, un dia és aquí, l'altre dia és allà, un cop passen 4 mesos, l'altre en passen 2, doncs això és molt difícil de posar-ho en dinàmica d'una logística eficient. Llavors el que diria és, per tu la diligència pot ser una oportunitat per estructurar la teva comercialització, per calendaritzar-la, perquè tu puguis saber a priori a tots els teus clients a quin dia els pots distribuir i tu sàpigues interiorment tot el circuit logístic que haurà de passar, o sigui, que passarà fins que aquella comanda arribi a un client que acabes de fer. Mentre que amb Nacex et trobaràs que un dia t'ho venen a buscar a les 12, l'altre dia pots passar a la tarda, això cada lloc és molt diferent i cada empresa també té els seus intrínculis. Però per mi aquesta part que pots recolzar-te en la diligència en aquest cas per estructurar-te tu és molt important, i l'altre és que hi ha una cosa que no tindràs amb Nacex, que tindràs 29 companyes més amb les que podràs intercooperar, amb les que podràs compartir viatges, amb les que podràs accedir a clients, amb les que podràs fer moltes coses, diguéssim, i que la cooperativa intentarà ajudar a que passin. Per què cooperativa? Perquè és l'estructura lògica quan hi ha gent cosa conjunta. Per mi no hi ha discussió, i a més no estic gens a favor d'això que dieu que aquí no hi ha sentit cooperatiu. Jo crec que és un dels països on hi ha més cooperatiu, més associacionisme. Aquesta setmana estava amb un anglès que em deia que aquí sí que tenim sentit de la comunitat. Diu, hòstia, clar, suposo que els països del nord encara són més individualistes. Potser anem cap aquí, segurament. I sí, costa el sentit cooperativista, però és que també costa trobar socis. Si vols muntar una SL amb un soci, arrisca't, perquè per això acaben sent familiars la majoria, perquè clar, amb qui t'arrisques? Vull dir que realment tot és difícil, no crec que hi hagi unes coses millors que l'altres. I en quant a la comercialització de la gatera, nosaltres anem pensant que deia Josi que un cop ja teníem la producció d'alguna manera solucionada, com podem fer que aquests petits productors creixin, és ajudant-los a comercialitzar. I això hem establert una estratègia, tenim una mercat de Vilafranca cada dissabte, mira, aquesta setmana ens estem plantejant d'agafar una botiga a Vilanova, intentem arribar als grups de consum, tot això amb molta pràctica. No tenim massa professionalització i ens falta temps i els productors necessiten ser més professionals, però és un camí que hem d'anar fent i mira, són jovenets i potser d'aquí 30 anys tot això ho tindrem resolt, no tenim un altre camí.
Bé, doncs la tercera, és que com ja heu dit, ens anem acostant amb això del per què cooperativa. Si busquem el diccionari no sé ben bé què trobaríem, però que som un país cooperativista, que realment la cooperativa està viva, passes, o sigui, acaba sent copropietari d'allò que has acabat, bueno, copropietari, ho dic d'algú, però aquí no hi ha un cap, algun gestor, un no sé qui, no, tots tenim un poder de decisió, o sigui, un poder de decisió, tots tenim alguna cosa a dir, com van les coses i redreçar-les al moment que calgui. És que és natural, i el que ha insinuat el Joel, democràticament és que ho és, perquè, per exemple, jo ara estic mirant-ho des de la nostra cooperativa de consum, una botiga molt petita però molt plena, amb gairebé 4.000 productes, si ho podem dir així, no? Però tens el poder de decisió cada moment que vens a comprar de què hi ha d'haver el prestatge, què no, com han arribat les coses, o sigui, tot això va mantenint, això retorna a la pagesia qui ha vingut, o sigui, és com una escola d'aprenentatge, diem-li setmanal, no sé com dir-vos, a part de tots els valors que té, i ja està, i que tothom és lliure d'entrar-hi i lliure de sortir-hi, o sigui, no hi ha massa coses a fer, sinó mantenir-la, és el que costa, però es fa. I mira, rient, el brot ja portem això, aquests 47 anys. I l'altra part, això, la que tenim amb les, sobretot suposo, amb la pagesia, no? Perquè, clar, nosaltres tenim de consum i també ens arriben coses pesades i de tot. Però realment, per què tenim aquesta rotació setmanal i tanta... I les nostres consumidores, que no totes són sòcies, sempre tenim un 25 i un 30% de les ventes són de gent del carrer, o sigui, no s'han associat precisament per no assumir aquest compromís cooperativista. Prefereixen venir a comprar, pagar una miqueta més, no és massa més, i per què? Perquè cada setmana tota la producció, que és l'estrella de la cooperativa, és el producte fresc que arribant en 2 o 3 dies diferents, depèn, i clar, saben que al darrere hi ha quins criteris? Doncs allò que hem estipulat i parlat pràcticament a la pagesia. Parlem d'enciams, parlem també de pomes. Ara li he de dir que ara tenim unes pomes a Vilaplana, clar, i les tindrem durant bastant temps, i clar, ja les estem esperant. I quan ja han arribat? O sigui, i a Vilaplana hi ha pomes i la gent sí, doncs els tenim aquí, etc. I Biolord, també això és una cosa que ja en acabarem parlant, també n'hem tingut, a vegades s'han deixat de tenir, però tenim la sort d'estar en un lloc, no dic càlid, però vull dir que tenim molta pagesia que té, tot i la sequera, o sigui, ens podem abastir durant les 4 estacions de l'any de moltes coses a la zona aquesta del Baix Camp. I llavors, clar, el criteri directe amb el pagès, sabem com ho fa, fem visites ocasionals, estades, intentem que tot allò que arriba a la botiga, la mateixa persona que ve a consumir-la i a vestir-se, tingui l'oportunitat de visitar la finca, de visitar les gallines també, o els pollastres, o les pomes de Vilaplana, que tots us torno a dir. O sigui, intentem degustacions, és a dir, no és fer propaganda, sinó que la pagesia i el consumidor tinguin una relació el més estreta possible. I ja està. I ara en pots deixar segurament un munt de criteris, evidentment que no s'hi posi cap component, no? O sigui, és un saber fer i un saber treballar tothom, com ha de treballar perquè el seu producte surti el millor possible, tot i les inclemències i tot el que pugui passar. I això no solament és un criteri del brot, és que precisament és un criteri compartit per les consum de la zona i de la, he parlat abans de la sectorial, és a dir, això ho compartim totes, la xarxa. És a dir, i Biolord també els té, vull dir, són comuns i estan penjats, mira, per exemple, si aneu a doncs això, a Cops Consum els tenim penjats, o si els vam elaborar fa temps, i estan allà disponibles, revisables, tot el que tu vulguis. I bé, és ser respectuós amb la terra, amb la producció, i llavors assegurar-nos que aquesta logística, aquest transport,
ens la solventem mútuament de la manera com han dit vosaltres aquí al Penedès. O sigui, nosaltres, tot i que som molt petits, un projecte que surt nou, vinga, porteu. Per exemple, ara les Borraina, unes xiques que han sortit per allà al Pratdip i que van espigolant de la pagesia que ens abasteix i d'allò fan unes menges i incorporant també herbes silvestres. Porteu les vostres, jo què sé, les vostres bunyols o les vostres hamburgueses, si encara els hi volem dir així, i a fer difusió perquè la gent sàpigui que hi ha altres maneres de consumir i de no malbaratar res. I ara segur que m'he sortit de la pregunta, però els criteris són comuns i celebrats per tothom. Pel CCPAE també, La pregunta genèrica, doncs perquè o sigui, o ens ajuntem tots o no ens en sortirem. De la meva exposició, no us feu càrrec del que ha passat a terra endins, no us feu càrrec, està tot destruït. Però la paradoxa quina és? La paradoxa és que mai ha sigut tan fàcil viure a la muntanya i mai ha sigut tan impossible viure de la muntanya. Per això hem perdut la creativitat, perquè ens hem acomodat. Per tant, si volem canviar això, pot sortir un individu que fa una empresa, evidentment, serà, gràcies d'haver-la posat, però això no canviarà la tendència. Es pot canviar la tendència si els pobles fan un procés reflexiu i enfoquen un objectiu comú, en què tothom el que vol estar al poble i vol viure del poble remi en el mateix sentit. Si no, no se'n sortiran els pobles. I la logística, doncs, bueno, ja demano perdó perquè no som molt ecològics, no som molt eficients, sortim cada dia a repartir 400 quilòmetres de mitjana i bueno, això a una voluntat de voler-nos-ho fer nosaltres mateixos, també a una exigència que ens va venir quan vam entrar a Bonpreu. Bonpreu ens va demanar que servíssim diàriament, o sigui, nosaltres anem diàriament a Bonpreu. Això ens va espantar molt en un començament, però jo penso que va ser una sort, perquè el fet de baixar cada dia a Bonpreu fa que puguem servir amb molta més qualitat a les botigues, tots els clients. En transport propi. Fem tot amb recursos propis, menys menjant-se-les. Això no vol dir que no ens haguem plantejat, que no hem trobat encara la clau, però per nosaltres entrar a Barcelona, per exemple, és un mal de cap. És un mal de cap. O anar, tenim una cooperativa a Roses. Per nosaltres això és... Vull dir que hem d'explorar solucions com la vostra, això evidentment que sí. Hi ha moltes coses per millorar. Això no cal que es gravi. No? La cloenda no cal que es gravi. Donaríem la jornada per tancada. No sé si tenim 5 minutets per fer l'últim cafè abans de marxar. Que sí. Aviam, jo com a productora de cooperativa soc... La verema la portem a la cooperativa i a les olives també. I llavors productora de fruita, de la frutesa, que tinc presseguers, ben préssecs, i jo em dedico més a la comunicació, a vendre'ls. Fa 10 anys ho portàvem tot amb la cabarna, que és un desastre, i he aconseguit quasi la meitat no haver-la de portar amb la cabarna, però em costa moltíssim, perquè faig venda directa, directament a casa, a la masia, i porto préssecs a la cooperativa, a l'agrobotiga de la cooperativa. Llavors, jo em trobo que tinc clients que em truquen de l'altra punta de no sé on, de Barcelona o de Catalunya, i em diuen que volen tastar els préssecs. Dic, doncs no ho sé com fer-ho, perquè és un producte que si la gent els troba bons és perquè els culls i els vens. Si els poso a la càmera 5 o 6 dies, totalment és com baixa la qualitat de la fruita, i més d'un préssec. Llavors, jo tenia una pregunta per la diligència. Si jo tinc algú que em vol préssecs
i viu, jo què sé, a Cerdanyola i vol només una caixa que són uns 4 quilos, a mi em surt a compte. Veus? Quan dieu als clients vols dir quantitat mínima, no sé, de quilos o com va això? Sí, per si hi ha algú que vol sentir la resposta i que la mateixa pregunta des de casa. Sí. Vale. El primer matís que faria és que ho deia abans i nosaltres, de fet, a consumidors finals, en particulars, no treballem, amb una excepció, que és que no ho he explicat abans, però estem aliades, diguéssim, amb Som Ecologística. Som Ecologística és una cooperativa de segon grau que agrupa diferents cooperatives que són ciclologístiques, que tenen bicicletes de repartiment, com aquestes que sortien abans a la foto, i llavors a través seu sí que aconseguim en alguns casos arribar a consumidores. Això és una opció. L'altra opció, per tant, la primera part és que nosaltres ens adrecem habitualment a establiments. Què fa això? Doncs que un establiment agafarà 3 caixes de préssec, potser, i llavors el que tenim establert, que ens sembla un criteri lògic, en el nostre cas, pel tipus de distribució que fem, és que per nosaltres el cost de la tarifa ha de suposar el 10% del valor del producte. Això és una referència clara també per les sòcies, per veure quan has de posar de comanda mínima. Perquè això és una cosa que arrosseguem, jo crec, de la pandèmia en bona mesura i d'altres tipus de comerç, diguéssim, en línia, que no tenen res a veure amb l'alimentació, i és com aquesta espècie de somni que tu aixequis el telèfon i et portin coses a casa. Això és un desastre, diguéssim, des de qualsevol punt de vista que tu miris, excepte pel consumidor omnipotent i omnipresent i omnipoderós que li sembla que obre el miracle quan et compra una caixa de préssecs. Però, jo què sé, tu les has de vendre, però bueno. Sí, a vegades sí que m'han tocat d'alguna botiga, per exemple, de la costa, m'han dit, mira, jo tinc botiga i m'agradaria... Però clar, tu vindràs aquí a portar-me 8 caixes de préssecs? Dic, no em surt a compte. Jo, si haig d'anar a Sitges per 8 caixes de préssecs, com pots entendre, m'haig de cobrar el transport. És que aquest és el problema, i aprofito amb això, que la dirigència, per exemple, tenim tarifes universals, és a dir, úniques per totes les sòcies. No val el mateix el quilo de préssecs que el quilo de llet. De fet, no portem llet perquè no dona marge, perquè per 10 cèntims, sabeu, per 10 cèntims al quilo fent això del 10% no podem transportar nosaltres. Llavors, entre les moltes limitacions que tenim, aquesta és una d'elles, i és una condició que ara mateix és així, però potser en un futur acabem aconseguint fer unes tarifes que responguin millor a determinats productes que tenen problemes amb les tarifes actuals. Això potser costaria 10 euros l'enviament, 12 euros l'enviament. Clar, doncs ja saps quants préssecs has de portar, no? Llavors, clar, sí. Què hem fet? Estem treballant amb una opció que està justament pensada per això, que és estem fent un pilot per provar a veure com ens en sortim amb això. Tenim 2 punts de recollida on tu podries dir a aquesta consumidora que anés allà. O, de fet, tu podries fer un esforç comercial en aquell poble, en aquella ciutat en què hi ha un punt de recollida, i llavors aconseguir que 3 clients vagin a buscar el punt de recollida. D'aquesta manera, la dirigència repercuteix entre 3 clients el cost de transport. D'aquesta manera pots aconseguir un cost per una caixa de 3 euros pel consumidor final. Llavors aquí tu pots fer les teves càbales i muntar-te un... Jo també, més que ho posava perquè jo crec en el cooperativisme. De fet, soc de cooperativa. El que veig també, com ara a la Fortesa, jo soc de la Fortesa, tenim la marca Fordal, perquè tenim la mateixa ADB que el préssec de l'Ordal. I llavors, allà, de moment, som 6 productors de préssec. Si ens uníssim, la Fortesa, podríem fer això que dius per comercialitzar fora del que cadascú comercialitza pel seu compte. Hi ha gent que té mercats, hi ha gent que porta el bon preu, el préssec, hi ha un productor que porta el préssec al bon preu. Per això, ara que comentava el de Biolord com es fa, em sembla que a ell li venen a buscar. Em sembla que li venen a buscar. Però bé,
Ja. I llavors penso, hi ha moltes maneres de poder fer, per no haver d'anar tots a Mercabarna, que és un desastre. A mi aquest mes de setembre, l'última collita me l'han pagada el préssec més maco i més gros me l'han pagat a 80 cèntims, de 40 a 80 cèntims al quilo. Dic, per això no em surt a compte ni collir-lo. Jo, la producció és ecològic, la vinya serà ecològic a partir de l'any que ve, però és producció integrada, el préssec és producció integrada, tant de l'Ordal com de tot arreu. Jo només una cosa, això, en relació amb el cooperativisme de consum, que crec que hi ha un criteri que no està prou valoritzat al cooperativisme de consum, i jo ho deixo aquí també, perquè és una d'aquestes coses que també últimament estan donant voltes, que, ostres, crec que el cooperativisme de consum, tal com s'ha configurat els últims 25 anys a Catalunya, no és prou sensible o no prioritza prou les iniciatives de producció i elaboració organitzades. És a dir, entre cooperatiu i un pagès sol, agroecològic, sí, que fa regenerativa, el que tu vulguis, però té mitja hectàrea, i aquí hi ha una cooperativa que té un potencial bestial, que ha fet uns esforços, que ha fet unes inversions, que sosté una governança, que aporta un valor social que una persona sola no pot aportar per un tema ja de limitacions físiques, i això s'hauria de posar molt més per endavant, no? Com dir, ostres, nosaltres, clar, també de vegades intentem presentar-nos així, amb una cooperativa de consum, de dir, hòstia, doncs mira el catàleg de la dirigència quines productores hi ha, perquè al final s'han curat d'organitzar-se i et poden fer la feina més fàcil per proveir-te també com a botiga, com a cooperativa de consum, o que sigui, perquè en el fons és com, aleshores, jo què sé, haver-se organitzat, perquè és que aquí si no acabarem totes al pou, i crec que això és un criteri que hauríem de donar-hi com més importància. Jo també soc cooperativista de consum i a la meva cooperativa també estic allà remant per aquestes coses, però em sembla important. Valdria la pena mirar-ho, tot això. Bueno, si no hi ha massa més, si us sembla ho deixem aquí. Merci per venir a tothom i fins la propera.